No estamos para... Va, faig la de l'Andrés i això sí que ja... Hi ha algun Andreu? No hi ha cap Andreu? No ho entenc perquè mai hi ha un Andreu en els concerts. Sempre ho pregunto. Sempre hi ha gent de la ciutat que dic en aquella cançó que dic que es crema. Sempre hi ha algú de la ciutat aquella. Però mai hi ha un Andreu. També és una cosa digna d'estudi. Sou de Parets? Només tu. És l'única que és de Parets? De la Llagosta. Ah. I tu coneixes Andreus? Un munt. Tothom coneix un munt d'Andreus, però en els concerts meus mai ve un Andreu. I mira que tinc una cançó per dedicar als Andreus, però bueno, ellos se lo pierden. I habrán ido a ver a los Mishima o a los Manera. Diu així, aquesta és per lluir-me. Mireu amb quina velocitat moc els dits. Os habéis sorprendido, eh? Os hace gracia porque os habéis sorprendido, ¿no? Diu. Voy dando palos de ciego y lo sé. En el noble arte de enloquecer. Ya lo ves. Podría hacer cara más rápido y todo, si volgués. Bueno, no. Digo. El fuego interno no es eterno y lo sé. Después del otoño, el invierno, otra vez. Ya lo ves. Ya lo ves. Merci, ¿eh? Solo cuestan 10 euros, por favor, una ayudita, que me cuesta mucho pagar el alquiler.